8:30 de la vesprada, seguim en directe, últims minutets del nostre programa des de Castelló. A Vila-real ens demana pas la nostra companya Andrea Jarque. Està envoltada de gegants que estan a punt d'eixir a ballar. Anem a connectar amb ella perquè ens doni tots els detalls. Connectem amb Andrea. Andrea, bona vesprada. A qui representen estos dos gegants de Vila-real? Molt bona vesprada, Joan. Continuem així amb Pasqualet i Marieta a les festes de la Mare de Déu de Gràcia de Vila-real. Com vos contava abans, avui és la primera volta que van a ballar acompanyats d'una xaranga. Hi ha moltíssima tradició així a la Comunitat Valenciana i per contar-nos per què estos dos gegants avui actuen així a Vila-real tenim el regidor de tradició perquè ens conte per què a Vila-real heu optat per esta festa. Bé, és una festa que ja té molts anys, sempre van encapçalant tots els actes importants festius. És una festa que s'aboca arrelar en el corpus, en totes les tradicions folclòriques i que representa l'home i la dona llauraora i que en aquest cas també representa, porta el nom dels nostres patrons, Maria Gracieta i Pasqual, Sant Pasqual i la Mare de Déu de Gràcia, que són les festes que estem celebrant ara. I és una festa que també representa que quan hi ha un problema molt gran, molt gegant, el podem vèncer, el podem dur al llom. I per això estimem tant els gegants i aquesta festa a Vila-real. Bé, Joan, els encarregats d'organitzar tot això és la Colla Geganters. Carlos és membre de la colla i va contar-nos de què van vestits estos gegants, qui representen i qui són. Sí, tenim dos parelles, avui són la parella llauradors, representen a l'home i la dona llauraors, perquè és un poble llauraor de principis del segle XX, i l'altra parella seria Jaumet i Pinella, no? Una unió entre el fundador de Vila-real i la terra i el riu, no? que representa. Bé, Carlos, ens contaves que venen des de Barcelona estos gegants, no? Perquè es fabriquen allí. Sí, vam decidir per fer unes cares més realistes, no tant de ninot, i en Catalunya és on solen fer-los, no? Tractar-los així. Venen de l'artista Toni Mujal i bé, a la gent pareix que els agrada molt, no?, aquest estil. Hi ha molta tradició de gegants, també heu fet unes xapetes avui que estàveu comentant per tal d'arraigar una miqueta més i que això sigui ja tota una festa popular, perquè dueu 5 anys fent-ho. Sí, sobretot per a que els xiquets acaben de conèixer com se diuen els seus gegants, no? I la veritat és que, Andrea, com podeu veure, l'afluència de gent és magnífica, no? A veurem. Sí. Dis-me, Joan. Anem a poder-los veure ballar en directe? Sí, ara d'ací un momentet anem a iniciar la xaranga i ells ballaran per a punt directe. Vull que m'acompanyeu perquè vull contar-vos que Laura és la primera xica gegantera d'ací, d'esta colla, i el divendres es va estrenar, no? Com va ser aquesta experiència? Pues al principi un poc de por per si se caia o algo, però en veritat molt bé. Molt bé, doncs nosaltres, Joan, si m'acompanyeu per ací tenim ja la xaranga preparada, anem a donar-li inici perquè els gegants es fiquen a ballar i xics, quan vulgueu que comence la música.